Aquest conte, atenció, perquè molta atenció a aquest conte, Molta atenció al conte, molta atenció a aquest conte, Atenció, atenció que molta atenció a aquest conte. Ho faig o no ho faig? Ho faig o no ho faig? Mireu, el senyor Manel Andreu és una d'aquelles persones que mai de la vida ens hi fixaríem si passegem pel carrer, anem amb metro, amb bus, patinet, etc, etc. És d'aquelles persones que sempre porten un trajo gris, unes sabates de xarol super lluentes, una corbata allò de, amb ratlles, i sempre, i és que la veritat és que jo no ho entenc, aquella clenxa cap a l'esquerra que la seva mare, quan era així de petit, ja li va ensenyar. I tot i que ara té no sé quants anys, ja està a punt de... està a punt de jubilar, encara continua amb aquella clenxa, La veritat és que no ho entenc. En fi, és una d'aquelles persones que mai ens hi fixaríem. El senyor Andreu, Manel Andreu, avui, com cada dia en els últims 40 anys de la seva vida, es dirigeix cap al Congrés dels Diputats. Perquè, senyores i senyors, aquest senyor és un dels cronistes parlamentaris millors que ha tingut aquest país. De fet, tots els estudiants de periodisme, quan estudien com fer una gran crònica política parlamentària, s'han d'estudiar com fer una crònica parlamentària, el senyor periodista Manel Andreu. De fet, s'ho han d'estudiar de cabo a rabo, És un senyor molt reconegut en el seu mitjà de comunicació, un gran canal que tothom coneix, i és més, reconegut també per tota la professió periodística del país i de fora del país. Doncs bé, atenció, perquè aquell dia el senyor Manel Andreu entra al Congrés dels Diputats, com els últims 40 anys de la seva vida, per fer una crònica que pot marcar un punt d'inflexió en aquest país. Perquè avui, al Congrés dels Diputats, hi ha una moció de censura contra el president del govern. No sabem si és perquè se l'ha descobert flirtejant amb la cap de l'oposició o perquè aquest país viu una crisi que... de pa què? En fi, que allà tenim el senyor Manel Andreu en la seva posició de sempre, davant de la càmera, mirant i esperant el moment que l'informatiu li doni pas per fer la que serà, atenció, la seva única crònica, última crònica parlamentària, perquè avui el senyor Manel Andreu es jubila. Sí, el gran cronista parlamentari avui jubila en un dia que pot marcar un punt d'inflexió en la vida d'aquest país. Ai, va. I ja el tenim. Davant la càmera, l'informatiu està a punt de donar-li la connexió ja en directe. Els parlamentaris estan votant, estaven a punt d'acabar aquesta votació de moció de censura. I ell, interiorment, va pensant, ho faig o no ho faig? Ho faig o no ho faig? Tu què penses? Que ho farà o que no ho farà? Sí, perquè si no ho fa, aquí s'acaba el conte i l'amo. Ho faig o no ho faig? L'informatiu ja tenim a la redacció a tots els periodistes expectants, perquè aquest senyor, Manel Andreu, està superreconegut. El cap d'informatius mirant el senyor Manel Andreu i ell pensa, el cap d'informatius pensa, com pot ser que aquest home estigui tan tranquil en el seu última crònica parlamentària? No pot ser. Ho faig o no ho faig? El càmera rep l'ordre a través del pinganell, aquell instrument que porten tots els corresponsals, etc, etc. Rep la senyal de dir-li, Manel, ha previngut, 3, el senyor Manel Andreu, ho faig o no ho faig? 2, ho faig o no ho faig? 1, parlant, Manel Andreu. Des de la redacció un crit, però què fa aquest boig que no parla? Per primera vegada a la seva vida, el senyor Manel Andreu, el gran cronista parlamentari que tothom estudia a la universitat, es queda callat. El cap d'informatius li agafa un atac de cor, cau al terra. La cap de política s'abalança sobre ell. És l'oportunitat que té per fer-li en boca a boca, però... Els periodistes no s'ho poden creure, els seus companys estan mirant per la pantalla, no està parlant el senyor Manel Andreu, el càmera tampoc s'ho pot creure. El Congrés dels Diputats para en sec, se'l queda mirant, i el senyor Manel Andreu continua sense dir res, amb un somriure entre els llavis. D'aquell somriure va creixent i creixent. Va creixent i creixent. Es transforma en un riure compulsiu.
quina gràcia. I de cop i volta, una mà a la butxaca i es treu una perruca vermella. Se la posa, cataclac! Cataclac! Una altra mà i treu una, dues, tres, quatre, cinc, sis pilotes de malabars i el senyor Manel Andreu allà en el Congrés dels Diputats fent la seva actuació estel·lar. Una actuació que havia assajat durant els últims 40 anys de la seva vida a casa quan tothom quedava allà adormit. Ni la seva dona ni els seus tres fills, que ara són universitaris, sabien que el senyor Manel Andreu es tancava a les 12 de la nit al bany, es posava la perruca, les sis boles, i allà assajant aquella cosa i somiant que algun dia ho podria fer per tothom, per a tots els telespectadores. I allà estava, en el Congrés dels Diputats. Els congressistes no estaven plorant com aquell nen, no reien, no paraven de riure. Bé, aquell dia tothom va riure molt, eh? El senyor Manel Andreu va poder fer realitat el seu somni. I el dia següent, tots els diaris, nacionals, internacionals, locals, titulaven, titulars varis, allò de congresista convertido, en Congreso de los Diputados convertido en un circo, muerto por infarto de miocardio, un cap d'informativos, porque... No. En fi, arrancar. Això m'ho acabo d'inventar, però queda bé, no? Perquè, eh? I el senyor Manel Andreu, assegut ja a casa, llegint-se la premsa, amb un somriure entre els llavis, mentre llegia els titulars, sabia que la seva carrera periodística havia acabat, però el més important, començava la vida d'un veritable artista. I compte, ja s'ha acabat.